quan surto de casa meva són entre les 8:21 i 8:23. Ja és hora de sortir de casa, vaig a l'escola. Quines són? No podria ser dissabte, dormiria tot el dia. Tots els dies passo per la peixateria. Uf, quina pudor! Cada matí igual. Per fi, ja arribo a l'escola. Arribo a l'escola i em trobo els meus amics. Entre ells, el Jaimel, l'Amanda, la Diana i el Yashan. Parlem una mica i entrem a l'escola. Ah, hola, hola! Com estàs? Voy a saludar, me voy a saludar. Ah, hola, chicos. Hola. Són les 8:29. Hola, Yashan. Hola, Jaimel. Hola, Isabel. Bon dia. Bon dia. Què toca avui? Castellà. Llegir la notícia. Ja. Cada matí quan surto de casa fa molt fred. Davant de la meva casa hi ha un parc on no hi ha ningú, però sento els sorolls d'ocells. Passo per un fons i saludo a la fornera. De vegades em trobo al Yashan. Hola, com estàs? Sí. Avui què toca? Castellà. Ah, també què hora és? Són les 8:28. Ah, arribem tard, corre! Sempre passo per dos semàfons que són molt lents. A mi m'agrada molt la vegetació de la Rambla Prim, perquè té uns arbres molt bonics. També m'agrada que quan surto de la meva casa, a l'hivern fa molt de fred i és agradable. El camí dura més o menys 15 minuts, 15 minuts de passatges bonics. Cada matí vaig en metro a l'escola. M'agrada molt escoltar música mentre camino pel carrer. Normalment escolto trap. Quan surto de casa sempre veig uns paletes treballant al carrer Cantàbria. També veig a una dona obrint el seu bar a les 8:25 del matí. Quan arribo al col·le, em trobo amb el Joaquín i el Guaras. Abans d'arribar a l'escola, passo per un bar que té el cartell de color blau. Després estic creuant el pas de zebra i camino una miqueta més i creuem una altra vegada i arribem a l'escola. Cada matí surto de casa a les 8:25 i veig l'Institut Bernat Metge. Quan camino una mica més em trobo un parc on trobo l'Andrei sempre i anem junts a l'escola. M'agrada molt baixar les escales de casa meva saltant. Quan arribo al parc em trobo amb la Llup i anem junts al col·le. Després, quan estem just al col·le, ens trobem amb el Flavio i anem junts a classe. Jo visc a la via Trajana. Cada matí passo pel costat de les vies i veig el tren passar. Després creu per un parc i moltes vegades veig el Joel.
Quan vaig a l'escola sempre passo per un parc. Algunes vegades, quan he quedat amb la Catherine, m'espero a que arribi a sobre dels gronxadors. Sempre surto de casa a les 8:15 i vaig caminant a l'escola. A vegades em trobo a Joaquín o a Edmilson. Jo visc molt lluny de la Verneda i sempre vaig al col·le en autobús. Sempre agafo el 33. Al costat de la porta del meu edifici hi ha un forn que em fa molt bona olor. Sempre creuo una carretera i passo per la Rambla Prim, un dels carrers més importants del meu barri. Sempre faig moltes voltes i creuo molts carrers. Quan surto de casa vaig per un carrer estret on hi ha un contenidor que em fa una mica de fàstic. Després em trobo amb la Janat i de vegades anem junts a l'escola. El meu camí a l'escola és molt curtet. He de baixar del meu pis. Després anar cap a l'esquerra. Sempre veig molts bars. Després vaig recte fins a arribar a l'escola i a vegades em trobo algun amic. Jo per la mañana voy a la escuela con mi mami, luego nos vamos a la calle y por el camino nos encontramos con una panadería y una frutería. Ya cuando estamos a punto de llegar al colegio me encuentro con algunos de mis compañeros. I arrived to Barcelona 2 months ago, so my way to school is very new for me. Because in Nepal, I had to take the bus to go to school. Io vado sempre a scuola con la macchina, perché vivo un po' lontano, anche quando vivevo in Italia. E nel mio cammino alla scuola passo per un carrer amb moltes botigues. Després creuo uns quants carrers i arribo a l'escola. El meu camí a l'escola sempre el faig corrents. Vaig a buscar l'autobús, però molts cops ja ha passat. Un cop a l'escola pujo les escales corrents i em canso molt. Sempre li dic a la meva mestra que demà no arribaré tard. Sempre que vaig a l'escola passo per la Rambla Prim i per davant de l'escola dels Sors. Quasi sempre em trobo amb els meus amics, Jaimel, Ayub o Andrei. El que més m'agrada de tot el recorregut és quan em trobo amb els meus amics.